de nou per fer una nova etapa de Calafell Camina Andorra. Volia remarcar que aquest any és algo especial, ja que fa 10 anys que ens trobem a Andorra per anar a veure aquestes meravelloses muntanyes. Jo, personalment, us volia donar les gràcies, ja que gràcies a vosaltres he conegut aquestes muntanyes. Els meus col·laboradors, en Gerardo, el Rafa, l'Amadeu, el Pepito, us donen les gràcies igualment. Volia fer-vos un recordatori d'aquests 10 anys i volia passar-vos ràpidament una visió de lo que han sigut aquests 10 anys. Espero que aquest any gaudiu d'aquesta nova etapa i espero que continuem aquestes trobades any rere any. Moltes gràcies i que això continuï. Otra cosa que pensar en ti, por halagarte y para que se sepa
tomé papel y lápiz y esparcí las prendas de tu amor sobre la mesa. Buscaba una canción y me perdí en un montón de palabras gastadas. No hago otra cosa que pensar en ti y no se me ocurre nada. Enciendo un cigarrillo y otro más, y otro más. Un día de estos he de plantearme muy seriamente dejar de fumar con esa tos que me entra al levantarme. Busqué mirando al cielo inspiración y me quedé colgado en las alturas. Por cierto, al techo no le iría nada mal una mano de pintura.